Amigues i amics, diumenge les imatges parlaven per si soles. Ús excessiu i desproporcionat de la força a les nostres escoles. Les càrregues en els carrers de tot Catalunya no van distingir entre edats, ideologies ni condicions. La gent era al carrer, als col·legis electorals, pacíficament i per pròpia voluntat. Cap d'aquestes persones va ser obligada. I hi eren perquè volien expressar-se. Espero de tot cor que tots els ferits es recuperin de les ferides físiques. Les ferides emocionals que sentim tots després d'aquest diumenge seran difícils de tancar i deixaran cicatrius. Help us Europe, deien ahir uns veïns de Sant Antoni de Vilamajor. Europa ha de comprometre's. El que faci la Unió Europea davant d'aquest cas marcarà, i no crec que exagerarà, el futur del projecte europeu com un projecte compartit. No perquè hagi d'haver-hi una simpatia especial cap als catalans o cap al procés. Marcarà el projecte europeu perquè si la Unió Europea no ajuda a resoldre bé el cas català, l'horitzó d'inestabilitat que s'obre a Europa és d'aquells que sabem avui per on ha començat, però no sabrem dir on acabarà. Per altra banda, encara que la realitat ens incomodi, però cal tenir-ho també molt clar, perquè viure enganyats és absurd. Europa, l'estat de dret i el compliment de la legalitat són ratlles vermelles. Són el fonament de tot. Són la base de la nostra democràcia i de les nostres llibertats. Però complint amb l'estat de dret i el respecte a la legalitat, Europa sap que els camins que cadascú té al davant són múltiples i no tenen per què ser únics, estrets i incòmodes. Per això, els passadissos del Parlament Europeu són molts els que em diuen que la resposta rígida i inflexible només ha fet que agreujar la situació. I és cert, Catalunya també ha comès els seus errors. Probablement ens ha faltat també diàleg entre nosaltres. Ens ha faltat política, no ha de passar res per dir-nos això. Ens ha faltat Catalunya endins i ha faltat moltíssima més a les estructures de l'Estat. Qui més gran és, més responsabilitat té, sempre, en tots els ordres de la vida. Per tant, quedi clar, mai la política pot ser substituïda per la violència. Mai. I això també és un valor europeu. I també està present en les nostres reunions d'aquests dies. He explicat als meus companys del Parlament Europeu i a tothom a qui he tingut l'oportunitat de fer-ho què va passar aquest diumenge. I ho he explicat des del cor, tal com jo ho vaig viure. La tristor i el dolor que vaig sentir. I les imatges de violència desproporcionada, de brutalitat policial, que, com deia, parlen per si soles. Parlen tant per si soles que van ser no poques les trucades telefòniques de parlamentaris al llarg del diumenge interessant-se, preocupadíssims, pel que estava passant a casa nostra. Aquesta tarda el Parlament Europeu abordarà, en el ple, la situació de Catalunya. Confio que l'Eurocambra, com a seu de la sobirania europea, tractarà la situació des del respecte cap als seus ciutadans europeus, des del respecte a l'estat de dret i des del respecte a la democràcia, la llibertat i els drets fonamentals. Aquests han de ser els paràmetres i aquesta ha de ser la base per recuperar el diàleg i la política que tant ens ha faltat. La Unió Europea ha de deixar de posar-se de perfil. Necessitem l'empatia d'Europa, la seva comprensió i l'ajuda per convertir els monòlegs en diàlegs. Europa és un referent en valors, llibertats, drets i legalitat. Avui necessitem més que mai aquest referent. Esperem que així sigui. Us convido a seguir el debat. Fins aviat.